Ens trobem en la segona fira més important d'Europa i per a nosaltres és una satisfacció poder compartir en la província de Castelló, en la Comunitat Valenciana, uns dies de fira que per a nosaltres són extraordinaris, donat que en la província de Castelló d'alguna forma la comunitat autònoma que més gent ens aporta és Madrid i per tant la nostra presència així és obligat, no només per al públic en general sinó per al tema de professionals, donat que d'alguna forma es tanquen negocis i s'està estudiant tancar negocis en turisme tant d'Àustria, França, Rússia o altres nacionalitats. Per tant, ens trobem satisfets perquè una vegada més aportem el present de Peñíscola, que no és un altre que ser el quint destí turístic en rentabilitat econòmica a nivell nacional, dades donades per Excel Tour en l'any que ens trobem i per tant per a nosaltres és una satisfacció, com he dit anteriorment, i novament anem a donar-li un nou impuls per tal de mantindre aquests nivells d'ocupació tan extraordinaris que tenim en l'actualitat. És un nou repte la competitivitat de d'aquest pla que s'ha aprovat en l'Ajuntament de Benicarló i el de Peñíscola i per tant novament ens trobem disposats a captar nous segments de turisme que d'alguna forma vagin encaminats al turisme nàutic. Dir també que a nivell de qualitat, com sabeu, ens van donar novament la Q de qualitat per a l'oficina de turisme i també, en aquest cas, per a les numeroses banderes que tenim de qualitat en els nostres certificats en les nostres playes, el número 34, sent en l'actualitat el municipi de Costa en més número de banderes que n'hi ha de tot Espanya. Antes de Nadal vam tenir unes quantes reunions per preparar el que anàvem a fer en Guanyar Fitur i diguéssim que entre una granet d'arena d'un, de l'altre i de l'altre, però sobretot de Javi del Cocamar i de Luismi, que ells van pensar en fer una estructura així de més alta per tindre un poc més de rellevància en el que és impacte. I bàsicament ha sigut això. A través de lo que és la cofradia, que ens subministra els caragols, que aproximadament seran uns 90 quilos els que tenim, portem 40 quilos per a aquesta degustació, a més portem uns 50 quilos de llagostí, uns entre 25 i 30 de galeres. A més d'això, com bé se veu el que és a l'estant, portem també fruita i verdura de lo que és la comarca i bé, ens agradaria que ens servisca això per a que ara les jornades gastronòmiques de Peñíscola, les que anem a plantejar durant aquest any, la gent de la comarca acudisca perquè vagin degustant això que estem fent així, però al nostre poble. Fitur és una fira on se parla del turisme de Peñíscola. Nosaltres formem part, alguns, inclús professionalment, de l'oferta turística de Peñíscola i políticament és un punt de trobada habitual. Una volta a l'any, tots els polítics de tots els pobles d'Espanya se troben a Fitur per a commemorar el dia de la seva província i de la seva comunitat o del seu poble. En aquest cas, això estic així també. Nosaltres ja hem declarat moltes vegades que pensem que per portar una política acertada
ens falten les infraestructures bàsiques com poden ser, començant no és qüestió només de l'administració autonòmica, però sí que començant a la nacional, els trens de Rodalies, és un dels punts que hem creat molt bàsic, després l'aeroport, suposo que algun dia començarà a funcionar. A nosaltres, per Penyíscola, el turisme seria un punt nou que no tenim, i després les infraestructures de Penyíscola. Penyíscola, sabeu que nosaltres vam votar en contra dels pressupostos i una de les raons que vam donar va ser això, per la falta d'inversió. No hi havia apenas inversió ni turística ni inversió d'infraestructures. Infraestructures necessàries a Penyíscola, com sabeu, són la CEU 141, que és una carretera important, i després una de les coses que nosaltres també li tenim que donar molta importància és al turisme de congrés, que crec que allí tenim un palau preciós, majo, però està infravalorat. Per tant, creiem que era una de les infraestructures que ja tenim i hi ha que tornar-li a donar una espenta. No sé si tindria que ser per Castelló Cultural o per el mateix Ajuntament. És com per un acte sempre porten la de premsa de Salut, la nostra gastronomia, que és la millor del món. Muy bien. Escúchame, si vas mañana yo creo que te puñas, pero ¿por qué se te ha pasado? Que los
¿Conocías el marisco de Peñíscola? No, No. ¿De dónde sois? de La Rioja. De La Rioja. ¿Y no habías estado en Peñíscola ni conocíais? Sí, conozco Peñíscola y hemos estado, pero no hemos comido así, visto así todo tan mono y eso no. ¿De qué parte de La Rioja eres? De Are. Agustín,